Jo és que no sé què dir-vos, sincerament. És que me deixen sense paraules. O siga, que jo dic que el PP mos roba i això ho hem de pegar la volta, és que sempre estáis jurando que Espanya nos roba. No, perdona, ho he dit en noms i cognoms, vull dir, Partido Popular nos roba, legal i ilegalmente. Partido Popular se va a la cárcel. Partido Popular multa de 250.000 euros. Vull dir, puc seguir la llista, però que me digueu que sempre estem plorant que Espanya nos roba, doncs mira, si això és plorar i som monòtons i sempre diguem el mateix, serà per algo, perquè a més la gent mos vota, vull dir, que no serem els únics, els que estem així davant del micro, els que estem plorant Espanya nos roba, no, perdona, és que estem intentant fer-vos entendre que n'hi ha molta gent darrere de nosaltres que reclama exactament el mateix que jo, per sort, puc dir davant d'un micro, ni més ni menys. I d'altra banda, el tema de sentar-se a negociar, que me dia la companya de Ciudadanos, vosaltres mateixes, si en l'Ajuntament de Burxassot ho viviu, vull dir, al final, el que compta en la negociació no és la voluntat, és els vots que tu tens. I no t'enganyes, el PP no te fa cas a les teves propostes perquè li agraden o perquè li agrada Ciudadanos o perquè negocie millor que ningú, és perquè té més vots, ni més ni menys. I està molt bonico això de negociar, però al final, si és per a recolzar... Ja ha passat l'anterior ple, que estava jo parlant i l'oposició ahí interrompint. Però bueno, han sigut només risses, suposo que puc continuar. Al final, el sentar-vos vosaltres a negociar en el PP vol dir tindre uns pressupostos del PP que són prou lamentables, anem a deixar-ho lamentables, aprovats en el recolzament de Ciudadanos. En la qual vos vaig a dir una cosa, el dia que hi hagi eleccions la gent tindrà que plantejar-se si vol pasta gallo o pasta hacendado, perquè al final pasta és.